Nice. Ja veieu això, diuen que la vida és una malaltia mortal de transmissió sexual. Bé, això si no ho enteneu, pregunteu-li al mestre perquè ja és hora que comencem a saber. I segurament que aquests dies que hem quedat tancats a casa ha sigut uns dies a la persiana, de porta i més porta, i al final de veure tothom amb aquesta mascareta que dona una mica de por, perquè jo, francament, això de la màscara, a mi fa una por que t'hi cagues, perquè, clar, quan veus la màscara dius, hosti, estan malalts, si estan malalts tenen dolor, si tenen dolor tenen patiment, si tenen patiment s'ho passen malament. No ho pot ser, això no pot ser això, no. Però sota la màscara ja estem nosaltres, i això, doncs, mira, ens ha servit també per aprendre moltes coses. Hi ha molta gent que abans hi havia i que podíem abraçar, i que ja no la podem abraçar perquè se n'han anat. I ja no són ells, però són el tot, estan a tot arreu. Bé, no, jo com que em dedico a viatjar amb això, són els pallassos sense fronteres, portem uns espadadraps als ulls, perquè si veus la realitat a vegades et cagues a sobre. El nas és la terra i el cor el tenim a la boca. He viatjat a llocs on hi ha hagut més o menys un problema similar, com es diu èbola. Que nosaltres el primer que vam fer és fer una mica de risc amb l'èbola i on aneu ara? Diu, anem a buscar queso d'èbola. I llavors així nosaltres ja li traiem ferro. És molt important quan estàs en aquestes situacions tindre sentit de l'humor. Per què? Perquè el sentit de l'humor ens ajuda a estirar una mica les coses i donar una mica de tolerància. I si hi ha una mica de tolerància, les coses ja no freguen d'aquella manera que fan tant de mal, perquè és així. Com més tolerància, més harmonia. I en aquests moments realment el que més necessitem és no pensar que això del Covid-19 és una tragèdia mundial, encara que ho sigui, perquè és veritat que ho és. Hi haurà gent que desapareixerà per culpa de la malaltia, però el que hem de procurar nosaltres és créixer amb aquesta malaltia i fer-nos més grans i fer-nos més forts i, sobretot, i bàsic, perdre una cosa que té 3 lletres, la P, la O i la R. Hem de perdre la por. Una paraula que és llarga, que sembla que sigui, com ho diria, diu paciència, no, paciència, la paciència deu ser la ciència de la pau, la paciència, i no, ja està, resiliència, sí, ja m'he recordat, es diu resiliència, l'he après fa poc, us he de dir la veritat, perquè és una paraula així com una mica estranya i fins que no trobes algú que s'hi dedica a això, la psicologia, la resiliència, la nostra gran capacitat de poder superar els traumes que tenim. És una cosa que, a més, si rius, la provoques molt més forta. Si somrius, t'acompanya tota l'estona. O sigui, paraula important aquesta, Resiliència. Aprenguem a ser forts. Cadascú ha de trobar un sistema, tindre un mecanisme, alguna cosa. Els éssers humans necessitem de poder tocar coses que són simbòliques. La meva és aquesta, és el meu nas. El meu nas que em serveix quan me'l poso i perquè em produeix ja un efecte en mi que m'enforteix. Per això jo sempre em porto una a la butxaca. A mi em sembla que per poder guanyar totes les pors i per poder ser forts hem de ser pràctics i pensar que estem en un lloc incert, però que és bonic de viure'l intensament perquè cada dia és un nou dia i és una nova oportunitat d'equivocar-te. I cada vegada que t'equivoques i ho saps i ho veus, n'aprens. Per això en diuen que l'experiència és aquella gran capacitat que tenim de reconèixer un error abans de cometre'l.